Després de 2 anys d'absència per la pandèmia, el Foment de la Sardana Pep Ventura ha recuperat el tradicional aplec de la sardana de Figueres. S'ha celebrat el diumenge 15 de maig a la Rambla amb les cobles Montgrins, Bisbal Jove i Sant Jordi Ciutat de Barcelona. S'han pogut ballar una 30ena de sardanes repartides en 2 sessions, matí i tarda, amb una petita pausa d'un parell d'hores per dinar. Figueres va recuperant el pol sardanista després de mesos de restriccions per la pandèmia. El passat diumenge, dia 8, també es va celebrar el concurs de colles sardanistes a la plaça Catalunya.